veo que mi cintura choca con mi cultura, tropiezo con la arena, ya no me puedo controlar. Y bajando, bajando, olvidando, olvidando. Avui passa pel Revolució Andrés Belencoso, un dels models més coneguts del món. Des de fa més de 20 anys protagonitza campanyes publicitàries de grans marques i la seva imatge és coneguda arreu del planeta. Des de fa un temps també vol fer carrera al món de la interpretació, ja l'hem pogut veure a diverses sèries i pel·lícules. Andrés Belencoso va sortir de Tossa, quan era molt jove, per menjar-se el món, i se l'ha menjat. Però pel ritme de treball que du, sembla que encara té molta gana. Andrés Belencoso, bona nit, què tal? Com estem? Bona nit, què tal? Com de temps? Molt bé, molt contenta de saludar-te, explicar als oients que he coincidit amb tu en d'altres entrevistes i ens fa il·lusió que avui des de Londres, oi que sí, que és el teu lloc de residència, estiguis al Revolució 4.0 de Catalunya Ràdio. Què tal per Londres? Molt content. Molt content de parlar amb tu, Chantal. Jo encara me'n recordo la primera entrevista a dalt de la Vila Vella fent la sangria de cava. Sí. La típica sangria del meu pare, me recordo, va ser divertit aquest programa. Sí. Home, fa ja temps, no? Sí, sí, fa temps. Escolta, està molt bé perquè t'han fet moltes entrevistes. Que te'n recordis, un bon senyal, tu. Sí, home, sí. Jo també me'n recordo. Tinc un bon record. L'Andrés és una persona top, mundial, però molt accessible, molt carinyós. Per cert, Andrés, quants avions pots agafar arribant un any? Quantes nits dors fora de casa? Ostres, menys o menys nits que abans. Abans, perdona, passa un camió. Abans, bastantes nits fora de casa. Ara, cada vegada, pues, estic més a casa, la veritat. Ara porto una setmana aquí a Londres, marxo dos dies a Milà, després a Madrid, després un dia a Tossa i torno cap a Londres. Però abans, fa 10 anys, era una bogeria, eh? Uh-huh. I tant. Era avió, tras avió, avió, i bueno, però bastantes més fora, sí. En aquest programa parlem de gent emprenedora i tu ets emprenedor des de ben jove. Quants anys tenies quan vas començar, recordem els oients, a treballar de model? Quina edat tenies? Quina edat tenia? Pues jo tenia 20 anys. Avui es compleix, bueno, avui no, aquest any complim 20 anys de carrera dins del món de la moda i també compleixo 40 anys. Però sí, 20 anys, la primera sessió de foto que vaig fer a Barcelona, sí, quan encara estava estudiant turisme. I, bueno, el que va començar com una mica un hobby per guanyar-me una mica de calés mentre estava estudiant, pues s'ha convertit, pues, això, en una carrera llarga, diria. I tant. Hobby, professió, com es porten als 40 anys? Bé? Perquè comencen les arrugues o no? O l'arruga és vella, home, Andrés? L'arruga és vella, sobretot a la roba, no? No, 40 anys, bé, no, la veritat que sense, com es diuen, el canvi de la crisi dels 40, no? Sí, la crisi dels 40. No, doncs pues molt bé, no, content de complir 40, els 40 són els 30, no, diuen? Sí. I la veritat, content amb tot el que hi ha, molt de treball, sense parar, viatjant, i molt content amb la fase que estic passant, tant professional com personalment, la veritat. Model, actor, et veiem a moltes sèries, Velvet, per exemple, gran d'èxit, i m'han dit també, ara fins i tot en tema empresa, que estàs d'accionista en una empresa de camises de roba. Per tant, intentes diversificar com a emprenedor, a part de ser una imatge molt potent, com hem vist al llarg de 20 anys, però intentes ser una mica emprenedor i diversificar en diferents àmbits, Andrés? Bueno, jo penso que això ve una mica donant, no? T'ofereixen diferents negocis i tu a poc a poc vas escollint quin t'agrada més. Potser inversions immobiliàries, ara amb això de les camises, doncs una empresa petiteta, una start-up que es diu The Brew Baker, doncs van oferir, doncs, ser l'imatge i com no tenien calés, doncs al final agafes accions. I bueno, així surten diversos negocis, també a l'actuació, doncs ha portat quasi 7 anys, des que vaig fer la primera pel·li fin. I sí, diferents cosetes, la veritat, no em puc queixar, sense parar. Sense parar. Emprenedor, escolta, en un món tan complicat com el de la moda, què en diries? Hi juga més la paraula sort o la paraula treball, li diries als nostres oients? Podria ser que és una barreja de les dues coses, no?
Però, és clar, si tu no tens ganes de treballar, de moure't i d'estar fora de casa i de passar pel que tens que passar com model, no? Sobretot això, tens fora de casa i amb ganes de conèixer i després hi ha una variant que és la sort, que si trobes en el lloc adequat, la persona adequada, que a mi també m'ha passat, te poden passar coses màgiques, no? Quina persona diries que t'han marcat la teva carrera professional? Quins noms en diries? Vàries. A mi conèixer el meu agent, Eduardo, des de conèixer un fotògraf que es diu Inés Ibinut, a Nova York, un director d'una revista que es diu Steven Gunn, que és el V-Men, que és una revista d'homes i dones. Hi ha diverses persones que vaig conèixer en moments molt significatius que et donen oportunitats i després que te les donin, doncs tens que complir també. I bueno, això és una barreja de les dues coses. Potser algun noi o noia que t'escolta ara mateix s'està plantejant ser model. A veure, dona-li dos punts. Ara ha canviat molt tot això. Sí? Home, perquè a vosaltres que parleu de innovació, sí? Això, amb el món de les redes socials, jo quan vaig començar, o tenies un bon agent, agent vull dir booker, com es coneixen, agente de modelo, d'una agència, o no anaves al joc, no? No promocionaven, volia dir. Ara mateix en les redes socials, els nois i noies que estan començant, tenen una eina, que es pot dir Twitter, Facebook o Instagram, que és una eina de promoció molt important i ojalà ho hagués tingut jo quan era més jove. Perdona per la porta. Quan era més jove. I penso que és utilitat i van sortint noves cares, nous models, noves versions de model, perquè abans era ABC, no? O tenies que ser alt, prim, i tindre unes característiques molt estètiques molt complides, a part d'uns quants, no? Com són d'aquest mos i altres, que això és una excepció. Però si no, era un ABC. Ara jo penso que s'ha obert molt més les portes al món de la publicitat i sobretot amb aquesta eina que són les redes socials. Les xarxes socials... Que l'aprofitin, volia dir. Que l'aprofitin, eh? Allà, la paraula... Xarxes socials, perdó. Influencers, no? Hi ha molts influencers. Tu també ets un influencer perquè, escolta, les xarxes socials, més de 320.000 seguidors a Instagram, tens 150.000 seguidors a Twitter, milers a Facebook. T'interessen? Ets tu el teu community manager, Andrés Belencoso? Sí, soc jo. Para lo bueno y para lo malo. La veritat que... Sí, perquè a vegades dius, jo no sé ja què penjar, ja no sé què dir, i també fer publicitat constantment del que estàs fent tampoc és tampoc és molt jo, no? Però bueno, m'agrada fer publicitat al meu gosset, no sé si el seguiu, el Henry, sí? Que és molt maco i molt simpàtic, em faig tantes fotos amb ell, però sí, sóc jo el meu community manager i la veritat que moltes marques s'apropen a tu per el que tu pots oferir en aquest nou mercat, que són les xarxes socials. O el món digital, diuen, no? On que està en constant canvi, constant variació, que no sabem per on anirà i on tirarà, però bueno. La transformació digital, que parlem molt en el nostre programa. Com tu fas per tocar de peus a terra quan les fotos es veuen a tot el món teves, quan arribes a ser un dels models del món més cotitzats, quan se t'obren totes les portes, Andrés Belencoso, quan et conviden a totes les festes, quan tothom et dona el seu telèfon. Tu, escolta, com trepitges de peus a terra davant de l'èxit? Perquè jo no sé si ha viscut el fracàs, l'Andrés. Jo crec que no, sempre has viscut l'èxit. I a vegades és perillós, bueno, tant d'èxit. També passa que vosaltres només coneixeu l'èxit. Però hi ha molt de fracàs, també. Hi ha moltes vegades que diuen que no. Quan et diuen que no dintre el món de la moda, perquè els càstings són molt ràpids, és d'un dia, vas i tornes, hola, què tal, hola, adiós, no t'agafen. Però quan et diuen que no, sobretot quan fas un càsting per una pel·li, una sèrie, i que deixes un trosset teu en aquell personatge, aquell no em fa una mica més de mal, diguem-hi, no? Però sí, els fracassos no es compten. És una cosa que les xarxes socials o el món digital tampoc es compta, no? La cara B. L'altre dia hi havia un amic meu que diu, ostres, vaig anar a aquella festa i estava tan malament, ho vaig passar tan malament, i a sobre el menjar era un desastre, i jo penso, per què penges aquella foto somrient? És una mica... Clar. Perquè és el treball, no? Potser el que tenen que fer aquesta gent, comunicar
pues, aquesta felicitat i no la cara, la cara bé, la cara que potser la gent no vol veure, no? No ho volem veure. Clar, falta autenticitat, no?, poder a les xarxes socials. Jo penso que sí, però això arribarà. Però, bueno, també contracten, a mi em contracten les marques per... o moltes d'elles, per donar aquest bon rotllo i aquest... i una mica el que jo puc transmetre, no? Si jo... malrotlleros no els queden a bé. Clar. Això és la veritat. Clar. Estaria bé, per això, que a vegades el fracàs... als Estats Units es parla més del fracàs que no tant aquí a l'estat espanyol, però bé, és un altre tema que avui no podem solucionar. Per cert, el món dels models és dels pocs on passa l'inrevés que altres feines. Aquí les dones cobren més que els homes. Això ja ha canviat o encara passa? Ja, reivindiques igualtat? Ja està sent així o ara ja no passa això en aquest món? Vaig reivindicar una vegada i quasi se me tiren a sobre. Yeah. Millor callar-me, però sí, els homes encara cobren molt menys que les dones. Menys? Jo no em puc queixar, molt menys. Jo no em puc queixar perquè al meu nivell estic bastant bé, però si tu compares el que jo cobro una dona del meu nivell internacional, t'espantaries. Ja. És curiós, eh? Sempre és curiós. És a l'inrevés. Sí. Però, bueno, també entenc que les dones venen més. Llavors, és oferta-demanda. Si tu li fiques una faldilla a Giselle i uns pantalons a Andrés Belencoso, potser la Giselle vendrà 1 milió de faldilles i Andrés Belencoso vendrà 10.000. Llavors, també entenc que la cobri més. Clar, llavors, clar. Igual que els drets d'imatge, igual que moltes coses, no? Clar, parlant de dones, des de fa mesos suposo que coneixes el moviment MeToo d'Estats Units, el moviment MeToo, que ha denunciat assetjament sexual a dones del món del cinema. El món de la moda, jo no sé si existeix, el món de la moda té... hi ha el món dels dissenyadors, fotògrafs... És diferent o creus que també hi ha casos d'assetjament en alguns casos que no s'han fet públics, Andrés? Bueno, el moviment MeToo és per tothom, no només el cine. Jo penso que està englobant tant els periodistes com els del govern, com els actors, que és on s'ha mogut més, i també els models. Ja havia hagut un moviment també MeToo, com a models. No l'has vist? Han denunciat un parell de fotògrafs internacionals, també estilistes. Sí. Aquest també. Està denunciat i estan una mica... apartats de grans revistes i, de fet, un d'aquells noms era el fotògraf de la reina i ja no li fa fotos. Per tant, has conegut casos, també. Creus que és bo, sobretot, que s'expliqui això, He conegut casos personalment, m'han explicat casos, potser no s'han denunciat, i és bo que se denunciïn, sí, però no només per aquesta gent, que són gent coneguda, sinó perquè trobin aquesta gent petita, la gent petita, la que està amagada, potser li fa una mica més de por denunciar-ho, doncs, veient casos importants, doncs, ajuda a aquesta gent a fer una denúncia. Hi ha molta gent amagada dintre del món de l'abús, tant sexual com de poder, i penso que és important denunciar, i que denunciem la gent, més coneguda per poder ajudar aquesta gent més petita, que no tenen tanta veu. Se ha ido la luz en la casa. Esto no es un apagón. ¿Y los coches? ¿Los móviles? ¿Qué pasa? Rafa no está. Pues habrá que bajar al pueblo a buscar ayuda. No vamos a quedarnos aquí. ¿Hola? Suposo que ho ha reconegut, és la pel·lícula Fin, que va ser el teu debut al cinema l'any 2012. Des de fa uns anys, l'Andrés torna a ser un emprenedor també, que amb la seva carrera com a actor. Per què vas decidir fer aquest pas l'any 2012, Andrés Belencoso? Van ser una sèrie de coses que van fer. Pues ara estic... No, era, ja li estava donant voltes a ser actor, però no trobava el temps, no trobava el projecte, i potser els prejudicis que tens no em deixaven donar aquest pas, i finalment el vaig donar i va sortir aquest càsting, per fi. Molt content amb el Maribel Verdú, Daniel Grau, que li està anant brutal, Clara Lago, que està ja en un altre... despegant als Estats Units, i amb el Jorge Torregrossa, el director, que coincidí també amb Velvet.
Moltes gràcies, després de quasi 6 anys. Molt bé. Molt content d'experimentar aquest nou, el nou món, a poc, però... On et podem veure ara mateix? A quines sèries, ara, a quines pel·lícules? Bueno, ara mateix em podeu veure a una sèrie que es diu Eda, de Netflix, que vam estrenar el febrer o el març d'aquest any, no sé si, el març, bueno, por ahí, a principis d'any, sí. Es diu Eda, que vaig estar a Argentina rodant-la, amb Daniel Burman, amb la companya Juana Viales, Sofia Gala, Charri, bueno, un elenco brutal, argentins, tot, i tota rodada. Primera producció argentina, pura, i que la podeu veure ara, i també vam estrenar fa un parell de setmanes Velvet Collection. Bueno, tothom coneix la franquícia Velvet, coneguda també mundialment, i amb un èxit brutal de la productora Bambú. I molt content de formar part d'aquesta família Velvet. I a veure si ho podeu disfrutar a Movistar. I el teu futur, que cap a on el veus més? Com a model o com a actor? Perquè els dos. Com a model, com a actor, com a empresari, com tot. Com a mi m'agrada fer moltes coses. Clar. Si me deixen escollir, tinc dos projectes, pues, com vaig fer quan vaig estar fent la sèrie Velvet i era Netflix, vaig estar donant prioritat al món de l'actuació. Llavors, sempre que puc donaré prioritat a aquesta feina, però si tinc les dues, pues faré les dues coses, o les tres o les quatre, m'agrada fer les coses. Molt bé, per cert, expliquem-li als oients que vens a Catalunya, a Tossa de Mar, expliquem que hi ha a dalt de la fortalesa de Tossa de Mar un restaurant de la família Belencoso, em sembla que la Sílvia, no? La teva germana petita, ho porta... Bueno, aquest ja no el portem, eh? Aquest ja no el portem, què? La Vila Vella, sí, la Vila Vella el va deixar quan el meu pare es va jubilar. Ah, val. Però nosaltres estem ara mateix, bueno, la Sílvia està portant el restaurant també de tota la família, que es diu Casa Andrés, sí. I ja porta 2 anys allà, i bueno, tothom està benvingut, que vulgui fer un àpat bo, divertit, i potser ens trobem allà. Molt bé, per cert, quan vas a Tossa de Mar, on vas, Andrés? On vas, a la platja? Exacte. Podem saber on vas quan vas a Tossa? On vaig a... Què fas? Què fas quan vas a Tossa, a la platja? Vaig a la platja? Sí. Vaig a la platja. Saps què dius, això? No, per saber-ho, ara els oients de Catalunya Ràdio. Estic bastant a Casa Andrés, sobretot, clar. I m'encanta anar a les caletes. Jo soc un... M'encanta anar a diferents escales sempre que puc, i algun amic que té una barqueta... i anem a disfrutar de les cales que hi ha a Tossa, que són meravelloses. Molt bé. I jo penso que molta gent les coneix, però si qui no, Tossa és el vostre segon poble, si voleu. Molt bé. Per acabar, Madrià, no sé si tens prevista una col·laboració amb el germà en Roca, perquè li vull explicar als oients que deu ser l'única persona al món que li han fet un gelat amb la forma del teu cos, Andrés Belencoso. Què? Tornarà a haver-hi gelat o no? Bueno, es deia Belencoco, perdona, es deia Belencoco, no Belencoso. Sí, bueno. Belencoco. És el joc que vam fer amb el meu nom i el sabó de gelat, que és de leche merengada i coco. Ah. I sí, bueno, jo coneixia el Jordi va creer, vaig anar un dia a dinar i dic, a veure si fem alguna cosa tu i jo. I ell va treure idea i dic, hòstia, endavant. I després van ser diverses reunions fins a trobar el que és el sabó. Això va ser molt divertit, anar al Faller Can Roca i provar els diferents... Al principi anava a ser de fruita de la passió, després una mica de xocolata, i al final em van donar amb la llei mancada. Bueno, molt divertit aquesta experimentació de sabors amb el Jordi. A part que és un boig i li encanta tot això. Des d'aquí, saluts a en Jordi. Mm-hmm, i a veure si fem el segon. Clar. Estem pensant. Clar, no l'he provat el gelat Belencoco, però no? Bé, no l'he provat. Ostres, bueno, penso que allà al costat del Liceu teniu rocambolers. Doncs,
Doncs anem a la gelateria. Escolta, ha estat un plaer parlar avui amb l'Andrés Vilencoso, un home ple de projectes, accessible, simpàtic. Ara feia temps que no t'escoltàvem a Catalunya. I per tant, molt contenta que avui hagis passat pel Revolució 4.0 de Catalunya Ràdio. Bueno, pues moltes gràcies, Chantal. Fins aviat. I molta sort en aquest programa. Molt bé. Espero que l'escoltis des de Londres, eh? Ja saps que per podcast el pots escoltar. Gràcies. Un petó ben fort. Un petonet. Gràcies. Vagi bé. Adéu.